Punt i final a la temporada del Club Hoquei Olot i moment de fer-ne una valoració. El balanç, com no pot ser d'una altra manera, és positiu i des del club el missatge és clar. L'objectiu és que aquesta temporada serveixi de base per avançar en el terreny esportiu i econòmic, traduint-se en un creixement de l'entitat. Esportivament, l'any ha estat molt bo. És un resultat que fins ara no havíem aconseguit, que l'Olot no havia aconseguit, per tant, en aquest aspecte, contents. Ens queda una mica l'espina de poder haver allargat una mica el moment bo amb l'eliminatòria amb el Barça, que vam forçar el tercer partit i ens hagués donat accés a unes semifinals. Bueno, això ens queda una mica, però el balanç general és positiu, també pensant que la temporada ha sigut molt complicada. Hem tingut moltes baixes, sobretot el primer tram de gent lesionada, de gent que ha estat fora per estudis, i llavors, bueno, al final a poc hem anat recuperant aquesta gent i sí que és veritat que hem arribat al tram final, que és quan et jugues l'important, doncs, amb l'equip complet i també amb les idees bastant treballades i en aquest aspecte ha funcionat bé. El format de la Lliga obliga els clubs de Nacional Catalana a no poder fallar pràcticament durant tota la temporada si es vol evitar l'eliminatòria de descens. El club carrotxí confiarà de nou en el bloc d'aquest any, però amb dues incorporacions. Una que està tancada i se sabrà els propers dies, i l'altra a la porteria. Jugadors de la casa amb marge de millora per seguir trencant fronteres. A nivell esportiu, doncs, bueno, penso que s'està assentant una base, això, no?, amb aquest bloc que et dic de jugadors joves, que tenen molt de marge per créixer, que cada vegada es van acostumant més a competir en aquest tipus de partits. I llavors veurem, penso que és un error si planteges la temporada, tinguis la plantilla que tinguis de Nacional Catalana amb l'objectiu de pujar, perquè tal com està construït o tal com es competeix, doncs és molt complicat, perquè qualsevol eliminatòria, qualsevol play-off et pots quedar fora, no? Aquest any ha acabat pujant el Barça i podríem dir per resultats que l'eliminatòria que han tingut més complicada ha sigut la nostra, la resta les han guanyat 2-0, nosaltres som els únics que els hem forçat un tercer partit i que els resultats han sigut molt, molt ajustats, i en canvi nosaltres sobre el paper no teníem equip per aconseguir l'ascens. El Club Hoquei Olot espera poder donar un pas endavant de cara a la temporada que ve i completar de nou una temporada històrica com ho ha estat aquesta.